ens preguntem, quan en hivern fa molt de fred fora, cal obrir les finestres per ventilar la casa? La resposta és clara, sí. Per mantenir una bona qualitat de l'aire dins de casa, cal ventilar sempre, també en hivern. A més, si ho fas bé, evitaràs el malbaratament d'energia. Has de saber que l'aire interior de casa sol estar més contaminat que l'aire exterior. Per tant, obrir les finestres és essencial, inclús quan fa fred, per a mantenir una bona qualitat de l'aire i així també eliminar la humitat. Inclús en hivern, es recomana ventilar tots els dies. Pots fer-ho 5-10 minuts pel matí i 5-10 minuts per la vesprada nit. El més recomanable és fer-ho quan l'aire exterior és més net, que sol ser a primera hora del matí. En hivern, una bona idea pot ser ventilar quan el sol incidisca directament sobre la teva finestra, si és que l'orientació del teu edifici t'ho permet i no estàs molt exposat a tràfic rodat. Esta senzilla acció és suficient per a renovar l'aire sense que la temperatura ambient baixi significativament. A més, això sí, recorda apagar els radiadors quan les finestres estiguen obertes i així evitaràs el malbaratament d'energia.